Alumnes de segon de batxillerat i cicles formatius de grau superior han assistit a la sisena jornada d'orientació organitzada conjuntament pels ajuntaments de Viladecans i Gavà. Són molt importants perquè, clar, són moments en els que els joves tenen molts dubtes, han decidit no què voldran estudiar, què voldran fer amb el seu futur. Doncs això és una de les coses que els angoixa, que tenen molts dubtes i és molt important doncs, que nosaltres doncs, fem aquest tipus d'accions per una mica informar-los i que puguin tenir més clar totes les opcions que tenen per escollir. Després d'un acte inaugural amb diferents personalitats de l'àmbit públic i la de l'educació, els alumnes han pogut acostar-se als estants informatius d'entitats i universitats, alhora que assistia a un seguit de taules rodones dels diversos àmbits d'estudi. Nois i noies interessats en les enginyeries, en l'arquitectura i tot això que fa referència als àmbits d'expertesa de la UPC, no? Amb la voluntat d'intentar orientar-los que vinguin a les jornades de portes obertes que hi ha des d'ara fins al mes de juny i que puguin decidir amb coneixement el seu futur. Amb la informació com a objectiu, hi han participat també exalumnes dels centres de secundària de la zona, que han explicat a l'alumnat actual les seves experiències universitàries o laborals.